Molt bona, molt bona tarda a totes i a tots. És un plaer, és un plaer de debò estar aquí, a les Terres de l'Ebre. Justament en aquesta, en aquesta campanya, la nostra proposta, Catalunya sí que es pot, s'adreça a la Catalunya real, a la Catalunya de la qual vosaltres formeu part. Hi ha una Catalunya que està molt ben representada per la realitat de les Terres de l'Ebre, d'unes terres, com s'ha dit, menys tingudes, oblidades, maltractades perquè la Catalunya treballadora, la Catalunya de la gent senzilla, la Catalunya humil, la Catalunya del jovent, de les dones, està sent i ha sigut maltractada durant aquests anys. I ha mancat de veu, ha mancat de veu i el que nosaltres volem avui és donar-li veu, donar-li força, donar-li representació i afirmar que té capacitat de lideratge, té capacitat de liderar aquest país i de canviar la seva història. Estem convençuts d'això.